Hola, molt bona nit. Avui es compleixen dos mesos de les fortes ventades que van deixar a Terrassa i a la comarca grans desperfectes i van provocar la mort de dos joves al mur de l'antiga AEG. Aquest vespre, a les 8, familiars i amics de les dues víctimes s'han reunit per retre'ls un darrer adeu. També avui la Diputació de Barcelona ha anunciat que donarà ajuts econòmics als municipis afectats, però encara no ha especificat la quantia exacta dels ajuts. En parlem de seguida d'aquest tema, abans altres titulars. Els comerciants de Can Anglada fan efectiu el premi de la campanya de Nadal. L'afortunada ha estat Mari Jiménez, que ha recollit les seves compres acompanyada per un cotxe amb xofer. Una setantena de persones han practicat Qigong diumenge a Vallparadís. L'activitat vol millorar la salut, mantenir un bon nivell energètic global i pot ser beneficiosa per prevenir el càncer. El Consell Interreligiós ha fet una pregària interconfessional. Amb el lema Religions per la Pau s'ha volgut mostrar que les comunitats religioses de Terrassa estan compromeses amb la convivència. El Terrassa Futbol Club aconsegueix un valuós punt al camp de l'Escó, però veu com la quarta posició torna a estar a 5 punts. Terranilla va avançar als de la Ribera d'Ebre en un ràpid contraatac, però la reacció dels de David Pirri va arribar amb un extraordinari gol de Víctor Merchant des de fora de l'àrea. L'Atlètic ha aconseguit una meritòria segona posició al Campionat d'Espanya d'hoquei sala. Els de Roger Pallarols han perdut la final amb el Complutense a la tanda dels shutouts. Avui fa dos mesos de les fortes ventades que van causar a Terrassa i a la comarca grans danys materials i la pèrdua de dues vides humanes. Aquest vespre, a les 8, familiars i amics de Jaime Granell i Rabha Sara Odduaja han fet un minut de silenci en el seu record i retiraran les espelmes, fotografies i missatges que hi havia al mur de l'antiga AEG, lloc dels fatídics fets. Coincidim amb aquests dos mesos de les fortes ventades, el president de la Diputació, Salvador Esteve, ha anunciat que la Diputació ajudarà econòmicament els municipis afectats. D'aquí a 15 dies es concretarà l'import econòmic exacte que aportarà la Diputació pels danys ocasionats pel temporal. Així ho ha dit Esteve durant la visita que ha fet aquest matí a poblacions del Vallès Oriental. La setmana que ve el president de la Diputació visitarà municipis de la nostra comarca, el Vallès Occidental. Canviant de tema, les obres de millora del mercat comarcal del Mercavallès ja han començat. La remodelació preveu la substitució de l'enllumenat per punts de LED o l'arranjament de les façanes. Les obres es van adjudicar a l'empresa Gomitec SL per 367.000 euros, 130.000 euros menys del previst. S'inaugurarà al juny. Millorar les instal·lacions elèctriques del mercat comarcal de fruites i verdures, carn i alimentació en Mercavallès és la primera actuació dins del projecte general de reforma que pretén millorar la imatge comercial i aconseguir una major eficiència energètica. Les feines s'inicien aquest dilluns, però el gruix dels treballs es faran a partir de les 7 de la tarda, quan les instal·lacions registren menys volum de transaccions. Es canviaran totes les lluminàries per tipus LEDs, on conseqüentment tindran una eficiència energètica millor per al mercat. Després es faran algunes parades que estan buides, també farà la instal·lació elèctrica perquè estiguin dintre la normativa i es farà la revisió de l'ECA del quadre elèctric del mercat. El projecte, a més de la substitució de l'enllumenat per punts de llum LED, preveu la renovació dels sanitaris per a l'estalvi d'aigua i la substitució de la xarxa elèctrica de baixa tensió. A l'exterior es revestiran de nou les façanes i s'adequarà tot l'edifici a la normativa actual de seguretat. També s'assenyalitzarà l'accés al conjunt i es pintarà la tanca perimetral. L'empresa Gomintec Societat Limitada es va adjudicar al concurs per un import total de 367.400
500 euros, rebaixant la inversió prevista en més de 132.000 euros. El Consell Comarcal gestiona l'equipament i paga les obres. Es preveu que tot estigui enllestit a principis de juny. Des del 1972, Mercavallès és el principal proveïdor de mercats de la comarca i aquesta és la primera remodelació profunda de les instal·lacions. És el setè mercat a l'engròs més important d'Espanya i el segon de Catalunya. Amb 10.000 metres quadrats per a la venda i 40.000 de superfície total, dona feina a 300 persones. Comercialitza anualment 70.000 tones de productes per valor de més de 64 milions d'euros. Els comerciants a Can Anglada han fet efectiu el premi de la campanya de Nadal. L'afortunada s'ha pogut gastar un total de 600 euros a escollir en les prop de 70 botigues associades. Els botiguers de Can Anglada ja preparen noves activitats. La propera, una fira al mes d'abril. L'Associació de Comerciants de Can Anglada ha fet efectiu aquest dissabte al matí el premi que es va sortejar durant la campanya de Nadal. Es tracta de 600 euros a gastar al comerç associat de Can Anglada. L'afortunada ha estat Mari Jiménez, que ha recollit les seves compres acompanyada en tot moment per un cotxe clàssic i xofer. Per l'associació, les més de 3.000 butlletes entregades pels consumidors demostren l'èxit de l'iniciativa. Cada any fem la campanya de Nadal. Primer vam començar sortejant un viatge a París. L'any següent vam fer diversos viatges i aquest any hem decidit comprometre una mica la gent que participi en el barri sortejant uns 600 euros concretament. I el premiat o premiada se'ls havia de gastar a les botigues associades del nostre barri. La premiada s'ha pogut gastar els diners escollint les prop de 70 botigues associades. El tema de les compres les he anat fent durant el transcurs d'una setmana. Prèviament he anat a les botigues que jo volia fer la compra, han reservat els productes i ara aquest dissabte fem el que és tota la recollida. I he comprat una mica de tot. Roba, colònies, capritxos, joies, de tot, una mica. L'Associació de Comerciants de Can Anglada ja prepara noves activitats. La propera, una fira al mes d'abril. El diputat de Convergència i Unió, Pere Macias, ha presentat a Terrassa el llibre Infraestructures d'Estat, del qual també és coautor Òscar Oliver, director comercial d'Aeroports de Catalunya. Els autors reflexionen sobre les polítiques sectorials de carreteres, ferrocarrils, ports i aeroports, entre d'altres. El diputat de Convergència i Unió al Congrés, Pere Macias, ha presentat el seu llibre Infraestructures d'Estat aquest dissabte a Terrassa. Ho ha fet amb el coautor i director comercial d'Aeroports de Catalunya, Òscar Oliver. El llibre fa una diagnosi de les infraestructures catalanes, denuncia els incompliments de l'estat espanyol i posa sobre la taula la possibilitat de gestionar-les millor amb un estat propi. Els autors reflexionen sobre les polítiques sectorials de carreteres, ferrocarrils, ports i aeroports, aigua, energia i noves tecnologies, entre d'altres. Si no tens un estat, les teves infraestructures, la visió amb què es fan les infraestructures d'estat no és la que et convé. És a dir, per què l'estat espanyol prioritza l'alta velocitat a Galícia per sobre el corredor del Mediterrani? Doncs perquè per l'estat espanyol l'AVE a Galícia és més infraestructura d'estat que no pas pel corredor del Mediterrani. És així, per tant, cada estat té uns interessos d'estat que fan que prioritzi unes determinades infraestructures per l'estat espanyol. Passen bàsicament per connectar-ho tot molt bé amb Madrid, per reforçar la capitalitat de Madrid, per reforçar l'estat-nació Espanya, etc. En la presentació s'ha posat especial èmfasi al quart cinturó, del que s'ha dit que sense aquesta infraestructura Terrassa en surt greument perjudicada. Una quarantena de persones han participat aquest dissabte al matí a l'assemblea oberta vinculant de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular. El Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany ha estat l'escenari triat per celebrar aquesta reunió, que ha tingut l'objectiu d'abordar l'estratègia política de la formació de cara a les eleccions municipals del mes de maig. L'assemblea local de la CUP ha conclòs que no hi ha prou elements per fer una candidatura conjunta en Guanyem Terrassa i deixa de participar-hi. Segons la CUP, els punts fixats per l'anterior assemblea oberta, que marcaven les línies polítiques i les formes, des d'on es feia l'aposta per una estratègia de confluència, no es veuen ara reflectits amb suficients garanties en el projecte de Guanyem Terrassa. La formació política considera que el procés no s'ha donat amb prou transparència i remarca en l'absència de la definició d'un horitzó compartit més enllà de les pròpies eleccions.
Continuem parlant de política local perquè el Centre Cívic Alcalde Morera ha acollit aquest dissabte al matí també una altra assemblea, aquesta, en aquest cas l'extraordinària de Podem, per explicar com s'estructura la formació política a Terrassa. Ha estat la primera trobada oficial després del resultat de les eleccions on es va escollir el nou Consell Ciutadà. La que ha estat la quarta assemblea del Cercle Podem Terrassa ha servit per explicar quines seran les línies de treball pels pròxims mesos. El secretari general, Aníbal Garfón, ha destacat que el partit no té ni un duro i no ens fa vergonya reconèixer-ho, a diferència dels partits de la casta. En els pròxims mesos hi haurà un projecte a nivell nacional per finançar el Cercle. Podem Terrassa defensa que la llista de confluència per a les properes eleccions municipals sigui oberta i representativa de la ciutadania. Per això, a les negociacions amb la resta de formacions, Podem proposa fermament que l'alcaldable sigui una persona que no militi a cap partit i que esculli 5 persones de la seva confiança. Aquí puede salir un grupo de trabajo que trabaje con la gente mayor, con esa gente. Us parlem ara del Guolin Shikung, una modalitat del Qigong, el qual consisteix en exercicis suaus però molt beneficiosos per a la prevenció del càncer, que combinen respiració, moviment, relaxació i estiraments. Aquest diumenge, el Parc de Vallparadís ha acollit una sessió d'aquesta modalitat organitzada per la Regidoria de Polítiques de Gènere. Prop d'una setantena de persones s'han aplegat aquest diumenge al Parc de Vallparadís per practicar Qigong. Es tracta d'una disciplina d'origen xinès. La seva finalitat és millorar la salut i mantenir un bon nivell energètic global. El Qigong consisteix en exercicis suaus però molt beneficiosos que combinen respiració, moviment, intenció, relaxació, estirament i elongació. El Qigong, al ser la trilogia, diguéssim, del pensament, respiració i moviment, en manté en un estat de centrament que t'ajuda a desconnectar de les preocupacions i activitats externes. Et mantenen el cos i l'esperit i la ment, sobretot, molt viu, et trobes molt bé, t'ensenyen a respirar, a fer uns moviments que van bé pel sistema intern i, bueno, vull dir que cada vegada són més colla. Y una vez entrado dentro y empezado a practicarlo, la verdad es que me ha reportado, ya digo, mucha tranquil·litat contigo mismo, no? Mucha tranquil·litat interna. Aquest diumenge s'ha practicat una disciplina que es deriva del Qigong, que s'anomena Guolin Qigong. Es tracta de caminar d'una determinada manera per enfortir el cos i prevenir malalties com el càncer. Una tècnica que pertany a la medicina tradicional xinesa, igual que l'acupuntura i altres tècniques que té la medicina tradicional xinesa. I el que fem és, mitjançant exercicis, enfortir el cos per tenir una millor qualitat de vida, i en cas que tinguem alguna enfermedad, ajudar, juntament amb la medicina convencional, ajudar a que ens millorem més ràpid. L'activitat ha estat organitzada per la Regidoria de Polítiques de Gènere. El col·lectiu d'aturats Més 50 ha representat aquest dissabte l'obra Amb l'aigua al coll. A través de l'obra s'intenten denunciar situacions reals que viuen els aturats cada dia, amb esquetxos preparats especialment d'experiències que han patit personalment els mateixos actors. Aquest és el grup de teatre del col·lectiu d'aturats de més de 50 anys de Terrassa abans de portar a l'escenari l'obra Amb l'aigua al coll. Tot va començar quan un grup d'aturats de més de 40 anys d'Olot es van associar per reivindicar els seus drets i expulsar les seves frustracions per mitjà del teatre. A través de l'obra s'intenten denunciar situacions reals que viuen els aturats diàriament amb esquetxos preparats especialment d'experiències que han patit personalment els mateixos actors. Vimos que el parado, además de ser parado, tiene otras necesidades, ¿no? Que no puede morirse en su casa, que no puede tirarse por un balcón, que tiene que tener otra salida. Y decidimos hacer un grupo de teatro pues, para un poco exteriorizar, reunirnos y tal. Y de aquí salió una cosa muy curiosa, es una obra en la que se habla de todo de entrevistas de trabajo, reales, un poco llevada al humor, ¿no? Al absurdo, para no ponernos a llorar, que ya está bien de lloros, ¿no? Y así estuvimos un año preparándola, que sí, que no, que como tal, y venga a ser una cosa que creemos que es divertida y sobre todo ayuda al grupo y ayuda a expresar lo que realmente están viviendo los parados en este momento, ¿no?
El projecte va començar el novembre del 2013 i aquest dissabte s'ha presentat l'obra al Teatre del Col·legi Joan 23 de Terrassa. Primer vam estar molts mesos fent jocs, tècniques teatrals de desmecanització, d'improvisació, perquè són gent que no havien trepitjat la majoria mai un escenari. I al cap d'un temps vaig anar veient que estaven més que preparats per anar una mica més enllà i hem fet una obra de creació col·lectiva basat en fets reals que ells pateixen en les seves vides quotidianes. A la sortida del teatre s'han recollit signatures per la Iniciativa Legislativa Popular d'Habitatge en contra dels desnonaments i la pobresa energètica. Amics de Fundace ha representat aquest dissabte 7 de febrer a la Sala Crespi l'espectacle Mamma Mia. I ho han fet en col·laboració amb voluntaris del Sagrat Cor, un espectacle que també es durà a terme a Igualada el dia 28. Pel 27 de març s'hi ha previst un sopar solidari i el 19 d'abril una marató de contes al Teatre Alegria, entre d'altres activitats per recaptar fons. Les activitats que porta a terme Amics de Fundace tenen l'objectiu d'aconseguir fons per finançar una segona escola a Bolívia. Des de l'any 2001, aquesta ONG, Amics de Fundace, ha impulsat el projecte d'un centre que acull un centenar de nens amb pocs recursos econòmics a El Alto. Ara està construint un nou edifici per acollir nens adolescents. I aquest dissabte el Consell Interreligiós de Terrassa ha fet una pregària interconfessional. Sota el lema Religions per la Pau, s'ha volgut donar un exemple que les comunitats religioses de la ciutat estan compromeses amb la convivència. El Consell ha tractat darrerament temes com l'integrisme violent amb justificacions religioses. El Consell Interreligiós de Terrassa ha fet una pregària interconfessional aquest dissabte en el marc de la Setmana per l'Harmonia Interconfessional decretada per l'ONU. Sota el lema Religions per la Pau s'ha volgut donar un exemple clar que les comunitats religioses de la ciutat estan plenament compromeses amb la convivència. El Consell està constituït per la comunitat bahai, la comunitat musulmana i les esglésies cristianes evangèlica i catòlica. No només treballen colze a colze i es reuneixen moltes vegades per posar en comú coses que s'han de treballar molt bé a la ciutat, com és la convivència, sinó que alguna vegada, quan alguna d'elles ha tingut un problema, han tingut la valentia de tots plegats i de mutu acord sortir i defensar la llibertat religiosa que hi ha a la nostra ciutat. El Consell Interreligiós de Terrassa darrerament ha tractat temes com l'integrisme violent amb justificacions religioses, com els atemptats de París, de principis del mes de gener. Nosaltres estem contra tota violència. Estiguem d'acord o no amb aquells que diuen el que diuen, però que no podem admetre que això costi la vida de ningú. I per tant que hem de procurar millorar les condicions humanes i econòmiques de les persones, i intel·lectuals i culturals, perquè aquests fets es puguin repetir. Per tant, una condemna absoluta i sobretot a iniciativa de la comunitat musulmana. A banda de les comunitats que conformen el Consell, a l'acte també hi han participat l'associació Brahma Kumaris, budistes i jueus. I l'Hermandat de Sant Sebastià de Finyana ha celebrat aquest diumenge les festes patronals. La parròquia de la Mare de Déu de Montserrat ha acollit la missa cantada pel coro rociero de l'Hermandat de la Virgen del Rocío de Terrassa. La Hermandat Andaluza Sant Sebastián de Finyana de Terrassa ha celebrat aquest diumenge les festes patronals. La parròquia de la Mare de Déu de Montserrat ha acollit la missa cantada pel coro rociero de l'Hermandat de la Virgen del Rocío de Terrassa. I un cop acabada la missa ha tingut lloc la processó amb les imatges de Sant Sebastià i Sant Antoni Bat pels carrers de Torressana. A l'acte hi ha assistit, a banda de l'alcalde Jordi Ballart i el regidor de Cultura Amadeu Aguado, l'alcalde de Finyana, Rafael Montes. No más que nada para reunir a todos los finyaneros, que nos podamos ver y hablar un rato. Yo llevo aquí ya 45 años, pero bueno, soy finyanera. Aunque vivo en Terrassa, mis hijos son de Terrassa, yo quiero a Terrassa, pero Finyana también. Yo lo veo perfectamente bien todo, se han organizado muy bien. Lo único que le falta a la hermandad de Terrassa es que hubiera más gente joven alrededor, para que esto se vaya cultivando. Esto es como el trigo que se echa en la vega y si no lo riega eso no sale trigo. Pues
eso es lo que se tiene que intentar aquí por medio de la hermandad y toda la jerarquía de eclesiástica y política, que se incumban más en el sistema. Posteriorment a la processó ha tingut lloc el dinar de celebració de les festes al restaurant imperial. L'hermandat andaluza de Sant Sebastián de Finyana va celebrar l'any 2013 el mig segle de vida de l'entitat. Repassem a continuació tota la informació esportiva del cap de setmana. Avui Joan Gutiérrez ens parla de futbol, del Terrassa i de l'empat que ha aconseguit contra l'Ascó. Fins ara. Bona nit. El Terrassa va aconseguir ahir esgarrapar un punt de la seva visita al camp del fins ara líder de la Lliga, l'Ascó. Un gol de Víctor Merchan va neutralitzar el transformat per Taranilla. L'empat, però, allunya els de David Pirri de les places de playoff, que tornen a estar a 5 punts. El Terrassa Futbol Club ha tret un valuós punt aquest diumenge de la seva visita al fins ara líder de la Lliga, l'Ascó, en empatar a 1. Tot i aquest resultat, els de David Pirri veuen com les places de playoff descens es tornen a allunyar a 5 punts, ja que l'Europa ha guanyat el Masnou. El conjunt agarenc no ha fet el joc habitual que està acostumat. Els de la Ribera d'Ebre han ajuntat molt les seves línies i han tancat el Terrassa, que ha tingut molts problemes per crear perill durant la primera mitja hora de joc. Ortega, però, s'ha tornat a lluir i s'ha encarregat d'avortar totes les ocasions dels locals, com en un cop de cap d'Eiza Aguirre, quan tothom ja cantava el gol. L'Ascó, però, en una acció al contracop, ha sorprès la defensa vermella i Taranilla ha avançat el seu equip en el minut 33. El Terrassa no s'ha enfonsat en veure's per darrere en el marcador. Primer ha vist com l'àrbitre li anul·lava un gol de Pere Sagarra. Però en la següent jugada, Víctor Merchan s'ha tret un xut des de 25 metres, el qual Sergi Fuertes no ha pogut fer res. Nos ha costado mucho jugar en campo contrario a lo que estamos acostumbrados. Ellos nos han apretado bien, es un equipo muy, muy sólido, muy compacto. Yo creo que hemos estado bien pues a partir del gol, ¿no? O sea, 5 minutitos antes del gol. A partir de ahí hasta el final del primer tiempo, ahí sí que hemos estado bien y luego ha sido todo muy, muy, muy igualado. Yo creo que ha sido el partido se podía decantar para un lado o para otro, más por ellos por estar más en campo contrario y más por nosotros por la contra, ¿no? Por esa sensación que había. Pero sí, yo creo que el resultado es bueno, siempre intentar hacer la media inglesa y pienso que lo vamos a intentar y ahora hacer bueno este punto. En el segon temps, l'Ascó ha buscat el gol, però el Terrassa s'ha sabut defensar bé. Diumenge, els de David Pirri reben el Cerdanyola amb l'obligació de guanyar per fer bo aquest empat. No es va poder repetir l'èxit de fa 2 anys i el club en natació Terrassa va quedar eliminat en quarts de final de la Copa de la Reina de Waterpolo a mans del Sant Andreu. Les anfitriones, que han fet un extraordinari torneig, no van poder en la final amb el club natació Sabadell, que suma el seu 8è títol consecutiu. El Club Natació Terrassa no ha pogut repetir l'èxit de fa 2 anys quan va arribar a la final i aquest divendres va quedar eliminat als quarts de final de la Copa de la Reina de Waterpolo. El conjunt agarenc no va poder amb les anfitriones el Club Natació Sant Andreu, flamant subcampió de la competició i que va acabar guanyant per 12-8. Un parcial de 3-0 de les barcelonines ja va posar el partit coll amunt a l'equip de Xavi Pérez, que tot i veure's ràpidament per sota en el marcador, va reaccionar amb 2 gols d'Eugeni Pirat i Gemma Gutés. El 3-2 del final del primer quart encara permetria somiar amb l'accés a les semifinals, però el Sant Andreu es va encarregar ràpidament de despertar el natació. Un parcial de 6-1 en el segon període va ser definitiu. Les terrassenques, que van arribar a fallar un penal, marxaven al descans amb 9-3. Les de Pérez van anar de menys a més durant el partit i després d'un tercer període amb un gol per cada equip van dominar la situació en els últims 8 minuts. Un parcial 2-4 amb gols de Raquel Roldán, Pirat, Paula Leitón i Gutés de penal escurçava les distàncies fins als 11-8. Al natació, però, li va faltar més temps per poder culminar la remuntada. El Sant Andreu, després de superar el Rubí en semifinals, s'ha plantat aquest diumenge a la final contra el màxim favorit al títol, el Club Natació Sabadell. Després d'uns primers minuts de força equilibri, les de Nani Guiu han acabat imposant la lògica i han acabat derrotant les anfitriones per 11-4. És la 12a Copa de la Reina de les Vallesanes, les 8 últimes consecutives. Per la seva banda, l'equip masculí de natació va complir amb els pronòstics i va infringir un sever correctiu al cué de la Lliga, al Concepción de Madrid, a qui va superar per 23 gols a 5. Els agarencs, doncs, mantenen el lideratge a la classificació.
El Club Natació Terrassa no ha tingut problemes per superar el Concepción Ciudad Lineal de Madrid, a qui ha derrotat per 23-5 en el partit corresponent a la 15a jornada de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. No hi ha hagut color, doncs, com era previsible entre el líder de la competició i l'últim classificat. Els visitants han aguantat bé el ritme de partit imposat pels de Dani Nart en els primers minuts i han empatat dos cops quan els agarencs s'han posat per davant. Però a partir del 2-2 només ha existit un equip, el Natació Terrassa, que ha començat a encarrilar la victòria marcant 10 gols de forma consecutiva. Al descans, el tempteig ja era de 2-2. A la represa, poc han canviat les coses i ha continuat el domini agarenc. Han estat minuts de prova per al tècnic local, que ha mogut molt la banqueta. Òscar Aguilar, amb 5 gols, i Sergi Mora, Jordi Pérez i Rubén de Lera, amb 3 cadascun, han estat els màxims realitzadors del partit. Sí, l'important d'aquest partit era estar concentrats, que ens servís d'alguna manera. Han plantejat doncs, una defensa, un partit molt des de la defensa, de no cometre errors, de molt de treball, de molta intensitat en les transicions, de jugar ràpid. L'estratègia era aquesta, intentar jugar ràpid amb molts canvis, i els jugadors han estat molta estona frescos, han arribat bé, han tingut capacitat de marcar gol, amb molt pocs errors, i això ha fet que ja el resultat tingui tan avoltat. El Natació manté els 4 punts d'avantatge amb el segon, l'Atlètic Barceloneta. Els de Nart ja no jugaran fins d'aquí a 2 setmanes, quan visitin el Club Natació Catalunya, un partit molt més exigent abans d'afrontar la Copa del Rei. A més de la victòria, la bona notícia per l'equip masculí de natació ha estat tornar a veure aquest dissabte Jordi Pérez jugant amb els seus companys. L'atacant agarenc es va lesionar a principi de temporada, va patir un trencament del lligament creuat anterior del genoll dret, que l'ha tingut apartat de l'aigua durant molts mesos. Ja recuperat, Dani Nart el va incloure a la convocatòria i en els minuts que va jugar dissabte va anotar 3 gols. Jordi Pérez no podia amagar la satisfacció per poder debutar aquesta temporada, un reforç de luxe pel líder de cara a afrontar d'aquí unes setmanes la Copa del Rei. No, molt content, tenia moltes ganes de tornar amb l'equip. Ha sigut molts dies d'estar treballant al marge i tenia moltes ganes ja d'estar dintre de l'aigua i intentar ajudar l'equip. I bé, molt content per al debut d'aquesta temporada, encara no havia jugat. Sí, arribo en un moment important perquè ara ve la Copa del Rei, que és un objectiu que tenim molt... tenim moltes esperances en aquesta competició, volem fer-ho bé, estarem aviam depenent del sorteig que a veure qui ens toca, però l'objectiu és arribar a la final d'aquesta competició i una vegada aquí doncs a veure què passa. L'Atlètic no s'ha pogut emportar el títol de campionat d'Espanya d'hoquei sala, tot i que va estar a punt d'acabar amb l'hegemonia del Complutense, guanyador les dues últimes edicions. El trofeu es va escapar en la tanda dels shutouts. El segon lloc, però, no desmereix el gran torneig realitzat pels de Roger Pallarols. L'Atlètic s'ha proclamat aquest diumenge subcampió d'Espanya masculí d'hoquei sala. Després de perdre els shootouts, la final disputada contra el Complutense, el poliesportiu Gornal de l'Hospitalet del Llobregat. Així doncs, el conjunt madrileny suma el tercer títol consecutiu i serà el representant espanyol a la Copa d'Europa. L'Atlètic ha fet un gran campionat, però s'ha trobat amb la seva bèstia negra, el Complutense, que també l'havia derrotat en la fase de grups. Tot i això, els de Roger Pallarols han dut la iniciativa i dos gols d'Ignasi Guerrero han posat per davant els groc i negres. Abans del descans, els madrilenys han escurçat les diferències amb un estroc transformat per Àlex de Frutos. Guerrero, en una gran jugada personal, ha fet el tercer per a l'Atlètic a l'inici del segon temps, però Daniel San Martín i Ricardo Sánchez han tornat a equilibrar el partit. Iñaki Freixa ha fet el 4-3, però els agarencs no han sabut aguantar aquest resultat i De Frutos ha fet l'empat en el darrer minut. A la tanda dels shootouts s'ha decidit el títol. Víctor Sojo ha fet l'1-0 per al Complutense, però Freixa no ha pogut superar el porter en el primer intent de l'Atlètic. De Frutos ha fallat i en el segon llançament agarenc, Jan Malgosa ha estat objecte d'estroc. Pol Parrilla, però, no ha estat encertat. Ricardo Sánchez ha acabat donant la copa als madrilenys. Teníem el hàndicap aquest veníem a competir per guanyar, però hem de ser conscients que hi ha equips que s'ho han preparat molt més. I tot i així hem aconseguit que això no es noti, hem aconseguit estar fins a l'últim segon amb opcions de guanyar. I ja et dic, a les semifinals d'ahir un partidàs, i avui penso que hi ha hagut moments que ens haguéssim pogut anar de 3 o 4 gols, però hem fallat, i això amb rivals com la Compla ho pagues, està clar. A més de la medalla de plata, l'Atlètic es va emportar dos premis individuals. Jan Malgosa ha estat escollit millor jugador del torneig, mentre que Iñaki Freixa ha recollit el guardó al màxim realitzador de la competició. Llàstima, Laura, perquè va caronar aquest títol l'Atlètic i es va escapar als shootouts, però bé,
com diuen els croquinegres, això els serveix per preparar la competició d'herba que d'aquí dues setmanetes comença. Hi ha la Copa del Rei i de la Reina, recordem també a l'Atleti. Imagino que voldran fer un bon paper a casa seva, però bé, no està malament. Títol català i subcampionat d'Espanyol. La propera vegada, el proper any. A veure si es trenca, si si es trenca aquesta hegemonia que de moment les tres últimes edicions han marxat cap a Madrid. A veure. Vinga, gràcies, Joan. Ens veiem demà. Demà més coses. Adéu. Adéu. El professor de l'ESCAC, Oriol Tarragó, ha estat guardonat amb un Goya, juntament amb Marc Ors i Sergio Burman, l'equip de so del Niño. La pel·lícula dirigida per Daniel Monzón era una de les favorites de la nit, optava a 16 guardons, però només en va aconseguir 4. A banda de so, va aconseguir millor cançó, direcció de producció i efectes especials. Un altre dels premis destacats per a la ciutat, pel seu vincle amb l'ESCAC, és el Goya al millor curtmetratge de ficció, Para Café, Para Llevar, dirigit per Patricia Font. Produït per ESCAC Films i protagonitzat per Alexandra Jiménez i Daniel Grau, explica la història de l'Alícia, atabalada amb els preparatius del seu casament, quan decideix entrar a comprar un cafè per emportar en el primer local que troba. El destí fa que allà es creui de forma inesperada amb un noi, en Javi. Me han hecho jefa de departamento. Qué bueno, me alegro mucho, de verdad. Aquest divendres arrencava una nova edició del Jazz a prop amb sons de Frank Sinatra a Sant Pere Nord. És el cicle de concerts de jazz gratuïts que fins al 14 de març se celebren a tots els districtes de la ciutat. L'encarregat d'inaugurar el programa ha estat el cantant Agustí Burriel. Arrenca una nova edició del Jazz a prop, el cicle de concerts de jazz gratuïts que fins al 14 de març se celebren a tots els districtes de la ciutat. L'encarregat d'inaugurar el programa ha estat el cantant Agustí Burriel, que acompanyat d'un sextet de luxe ha ofert una actuació aquest divendres al Centre Cívic President Macià. Un concert clàssic amb un repertori de peces de Frank Sinatra, habitual en les sales de ball dels anys 50 i 60. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter. Jazz a prop és una de les apostes municipals per descentralitzar l'activitat cultural i fer-la accessible a tothom, a més de ser una via de difondre el jazz a tots els nivells, captació de nous públics i un element més d'integració. Apostem sobre una miqueta altaveus d'aquesta part del jazz més d'arrel, potser, o jazz més de l'essència, entenent jazz essència des del New Orleans, des del bebop, des del swing, inclús des del funky, els orígens d'aquests estils. És una miqueta el que nosaltres intentem apostar en el cicle jazz a prop. El pròxim concert serà el diumenge a les 8 del vespre al Casal del Segle XX, a càrrec de Toni Solà, Organic Trio. Canal Terrassa Vallès estrena demà dimarts el programa El Vallès Educa. En cada capítol es visitaran diverses escoles i instituts de la comarca per conèixer tallers, projectes, activitats extraescolars i sortides que s'hi organitzen. Canal Terrassa Vallès estrena aquesta setmana el programa El Vallès Educa, produït per Media Info Sabadell per posar en valor les iniciatives i projectes que fa la comunitat educativa al Vallès Occidental. En cada capítol es visitaran diverses escoles i instituts de la comarca per conèixer tallers, projectes, activitats extraescolars i sortides que s'hi organitzen. El programa s'estructurarà en reportatges i seccions per analitzar les activitats més enllà dels conceptes genèrics i es visualitzarà com es du a terme el projecte o activitat. L'estrena del Vallès Educa serà aquest dimarts a 6:45 de la tarda. També aquest dimarts s'emet el segon capítol del programa El camí dels càters. La producció consta de 8 reportatges. Ressegueix el camí dels bons homes que anava de Berga al municipi occità de Montsegur. En cada reportatge es tracten temes relacionats amb la gastronomia, la natura, així com la història i l'emprenedoria. I us recordem que aquesta nit a Canal Terrassa, al programa El quarto de reixa, el nostre company Quico Simó entrevista l'artista terrassenc Francesc Abad repassant tota la seva trajectòria. Canviant de tema, ens anem fins a
El concert que va fer Pep Sala a Terrassa aquest divendres iniciava a la nostra ciutat la gira de presentació del seu nou disc, PS, després d'una absència de 5 anys. El Centre Cultural acollia l'actuació de l'artista. El concert ha servit per mostrar el nou treball de Pep Sala, del que va ser el component del grup Sau. La nova etapa de Pep Sala suposa un canvi de rumb en la carrera del músic, més introspectiu i poètic, amb 11 temes amb arranjaments acurats i lletres amb missatge. Amb imatges d'aquest concert de Pep Sala al Centre Cultural acomiadem l'informatiu. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per seguir-nos una nit més i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit. I